Avui dins l'espai de l'entrevista al Maresme Punt Info hem convidat en Joan Mora, ell és el president del grup municipal de Convergència i Unió de Mataró i també és el regidor a l'oposició de la Federació Nacionalista al Consistori Mataroní. Bona tarda i benvingut. Molt bona tarda i moltes gràcies per convidar-me. Doncs bé, t'hem convidat aquí a Canal Català Maresme per fer un balanç d'aquests 9 mesos d'aquesta legislatura, que ens parlis una mica de tot el que heu pogut aconseguir i el més destacable del que heu estat treballant fins al moment. Aviam, han sigut 9 mesos molt de molta intensitat. No oblidar que en el cas meu personal jo no era ni regidor i per tant ha sigut la primera vegada que he tingut aquesta responsabilitat i a més com a president del grup, no? Per tant, ha sigut un pas doncs, de la vida professional a compartir aquesta vida professional de l'àmbit privat amb l'àmbit públic. I la veritat és que han sigut mesos, 9 mesos molt intensos, amb els quals, doncs, esclar, ha sigut molt notori que a Mataró hem tingut un problema que ens ha sostret molt de temps, que ha sigut l'afer de Can Fàbregas, però en canvi nosaltres hem treballat en totes les línies del govern. Nosaltres ja vam dir que des del primer moment que constituíem un govern a l'ombra, el que en dèiem doncs, amb l'afany de poder treballar en totes les línies, però ja hem estat treballant amb el seguiment de lo que era el pressupost municipal, que aquest govern doncs, un cop va haver passades les eleccions municipals va trigar molt a arrencar i per tant es va menjar, va exaurir tot el temps que tenia per poder fer una veritable participació i vam fer una pantomima. Realment doncs, els consells de participació no han pogut funcionar a nivell d'aquest pressupost, però nosaltres hem estat treballant una mica seguint totes les àrees. Hem seguit, per exemple, crec que podem estar doncs, contents de que hem contribuït, vam alertar en el govern de la possibilitat de que els serveis territorials d'educació que s'estaven descentralitzant no sabien si en principi podien anar a Granollers. Nosaltres vam alertar el govern, vam posar-lo sobre avís i aquí el govern s'hi va posar a treballar i per tant doncs, entre tots hem aconseguit que es quedin a la ciutat de Mataró, que aquest és un procés important. Hem contribuït a accelerar els processos de millora de reclus, d'arranjaments de l'escola Pere Mas, de l'escola Lanxaneta, que són projectes que estaven, un estaven enganxat i l'altre, tot i que és una escola nova, hem tingut molts problemes i bé, hem fet doncs, aquesta feina de control de govern que és l'obligació de tota oposició, no? L'afer de Can Fàbregas i de Caral, com us està afectant? I vosaltres, quina és la proposta que feu real per la fàbrica, no? Té dos vessants aquest tema. Primer, potser parlem de quina proposta és la que vosaltres defenseu. Nosaltres aquí hem sigut molt clars des del primer moment. Ja fa un any, quan jo em vaig incorporar doncs, en aquesta tasca, no era encara regidor en aquell moment, és a dir, no, com a candidat, vaig proposar en veure doncs, com anava tot aquell procés. Vam fer una proposta des de la nostra candidatura que era demanar a l'alcalde que fes una moratòria i que deixés el tema de Can Fàbregas i Caral sobre la taula per poder-ne parlar, perquè Convergència i Unió, que hem sigut sempre partidaris doncs, de l'avinguda del Corte Inglés a la ciutat, perquè pensem que contribuiria per ancorar doncs, gent al centre de la ciutat i atraure més gent al centre de la ciutat, ja que tenim un pol important amb el que és el Metroparc, que està fora de la ciutat, doncs aquest seria l'interior, i pensàvem que aquí podria ser un bon punt. Nosaltres vam recolzar aquest projecte i continuem recolzant aquest projecte, però nosaltres teníem unes mides d'un centre comercial que tenia uns metres i que mentre aquest centre comercial era, diguéssim, que compartia projecte amb el patrimoni que era la pròpia fàbrica, doncs nosaltres no hi teníem cap problema, al contrari, hi estàvem a favor. Aquí el problema hi va venir quan de sobte es va voler fer una descatalogació d'aquest patrimoni, i aquí nosaltres quan ho vam alertar. El primer que vam fer va ser demanar-li a l'alcalde una moratòria, no ho va voler fer, va voler continuar tirant endavant el projecte amb la descatalogació. Finalment, Convergència i Unió va denunciar que hi havia una nul·litat en el procés de votació que es va fer, es va aturar el projecte, després el govern va voler construir-ne una rèplica, entre la pressió popular i la Direcció General de Patrimoni de la Generalitat els hi van dir que això era impossible, ara estan en el moviment del trasllat. Per justificar aquest trasllat doncs, hi ha hagut el propi regidor d'Urbanisme actual doncs, va fer registrar un escrit doncs, en el qual doncs, hi havia sis associacions de veïns o hi haurien d'haver-hi la signatura de sis presidents d'associacions de veïns. Això també, que al final es va fer, aquest escrit es va registrar sense cap signatura i això també era una irregularitat important en tot el procés. Ha creat un enfrontament dintre les associacions de veïns, hi ha hagut dimissions.
Clar, tot això, aquest afer de Can Fàbregas al final ha generat en el ciutadà una desconfiança, perquè en definitiva l'únic que es tracta és que tots els ciutadans som iguals davant la llei. I aquí, quan li ha interessat en l'Ajuntament o en el govern de la ciutat més concretament, doncs poder jugar amb el patrimoni, ho ha intentat, en canvi sabem que en un privat això no se li permetria de cap de les maneres. I aquestes diferències entre un i els altres són les que nosaltres ens han preocupat molt i són les que ens han portat, evidentment, a denunciar totes aquestes irregularitats, no?